La Dori i el Seo. La Dori i el Seo eren dos gatets menuts. La Dori era una gata d'ulls grossos, verds i pèl de color castany. El Seo, en canvi, era un gat amb uns ulls rossens i una pell negra. Vivien als carrers d'una ciutat on coneixien molt bé les deixalles que trobaven a les escombraries dels restaurants. Cada vespre els agradava enfilar-se a la teulada més alta de la ciutat, on somiaven. Seo, què hi ha darrere les muntanyes? Preguntava la Dori. Un lloc meravellós, ple de pau i llibertat, deia el Seo. Un matí, tot caminant per un carreró, van veure un camió plagat d'hortalisses que duia dibuixat un paisatge ple de muntanyes, prats, animals. Mira, Dori, això és el que hi ha darrere les muntanyes, va dir el Seo. Anem! I sense que ningú els descobreix, van pujar al camió i es van amagar darrere unes caixes. Cap al tard del camió va passar en marxa el motor. La Dori i el Seo estaven molt emocionats. On ens durà? Pensaven. De sobte, el camió va parar. Tot es va quedar en silenci. La Dori i el Seo van gosar treure el nas. Al seu davant van descobrir un paisatge nou i meravellós. Els dos gatets havien arribat a un prat enorme. La terra era tova i no s'assemblava al ciment dels carrers de la ciutat. I de tan suau com la van trobar, s'hi van ajeure panxa en l'aire. Ostres, dos gatets abandonats! Voleu venir amb mi? Voleu venir a fer-me companyia? A casa hi cabem tots. Els va dir un camperol amb veu grans. La Dori i el Seo havien fet un nou amic que tindrien cura i els estimaria, tal com la mare havia fet quan ells eren molt menuts. Els dos gatets van quedar-se a viure amb el camperol i aviat van conèixer cada un dels racons de l'indret. Cada dia feien coses diferents. Grimpar pels arbres, creuar rius, pedra en pedra, enredar les vaques, tot el que sempre havien somiat. Un aplaudiment.